Hola, soc l'Anaïs Falcó i us vull recomanar el llibre de Les primeres havaneres a Catalunya, Imperialisme i sensualitat abans de Carmen. I aquest llibre l'han fet els musicòlegs Anna Costal, Joaquim Rabaseda i Joan Cai. Un cop més, aquests musicòlegs ens endinsen a descobrir el segle XIX, perquè el segle XIX és un segle que el tenim molt desconegut. Tenim les imatges, sempre pensem al romanticisme, però és que hi ha molta teca, perquè era un segle molt convuls i els historiadors últimament s'hi estan posant de ple, ens l'estan explicant totes les seves variabilitats i els musicòlegs tenen molt a dir i ens estan situant amb uns relats que ens expliquen directament molt del perquè del segle XX i, en definitiva, de la realitat que tenim ara, no? Aquest llibre ens porta al món de les havaneres. Les havaneres tenen data de quan van arribar. Van arribar a mitjans del segle XIX i van arribar, a diferència de l'imaginari que tenim, que ens van arribar en barca i a la costa catalana, no. Van arribar a Madrid i van arribar amb una idea de propaganda cap a l'imperi espanyol, que en aquell moment s'estaven perdent les colònies, però s'abocaven aquest exotisme d'Amèrica, que ens arribaven aquests ritmes que aquí es van percebre com a sensuals, com a un canvi social, perquè arribava a ser un ball que permetia que la gent veiés agafat, cosa que era un trencament. Tot i així, és una història d'aquestes d'anada i tornada que tenim amb tots els fenòmens americans, perquè al final venia de les contradanses, la manera, però que allà a Amèrica un fragment d'aquestes contradanses es va agafar com un altre ball i aquest ball és el que ens arriba amb aquest característic ritme del pam, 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 que trobem després arranjat des dels compositors. Trobem en l'òpera de Carmen i amb grans arranjaments, com també en l'àmbit més popular i tot el món de l'oralitat. Ens expliquen que la realitat és que ens trobem un ball que ens arriba, que és un ball de moda que durant 70 anys o més de 70 anys passa a ser importantíssim i que totes les orquestres, tothom qui fa propostes de ball han de tenir aquest ritme que a Catalunya l'anomenem americano. I no és ni molt menys exclusiu de la costa, és una cosa transversal, territorialment, i que és el ball que s'ha de fer. Tot això ens va molt bé, perquè de les havaneres ens sabem molt, en toquem, en cantem, les anem a escoltar, però posar-hi aquests apunts històrics, saber com ens arriben i per què són així, és imprescindible. En el segle XIX ens explica molt del que avui podem entendre en la societat actual. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc.